Bon dia, benvinguts, benvingudes a esta sessió número 7 que tenim l'objectiu d'acabar la unitat número 3 i així poder començar la primera prova. Ja sabeu que esta lliçó, que la iniciem d'alguna manera l'altre dia, està dedicada a l'origen, a les llengües i els oficis. I havíem posat per a aquesta sessió l'exercici 2 de la pàgina 14 i l'exercici 15 de la pàgina 15. També havíem posat un número d'exercici de numerals per a repassar, del mateix estil que l'altra vegada, per a repassar els numerals. Mireu que aquesta qüestió dels numerals és una qüestió matemàtica, o vull dir que una vegada que pillem el truc és tindre clara quants guionets i ja està clar. A veure, estem posant la càmera. No tens ratolí, Eh? el ratolí no ne tens, No, per què? perquè no tenim tanc de port. Continua. Bé, passem a veure l'exercici este dels temes. Teníem estos numerals, un sèrie de milers, altres de centenes, i realment, com vos deia, té igual que el número siga molt llarg o molt curt, perquè al final nosaltres, quan el llegim tant en castellà com en valencià, llegim per una banda els milers, per una altra les centenes i després les desenes o les unitats. Vull dir que encara que parega molt llarg, nosaltres anem llegint a trossos, que no és. I anem a corregir els que tenim aquí. Recordeu, els milers i la unitat de miler no tenen guionets. Per tant, en el cas de 2.508, en el cas de 3.208 o en el cas de 1.040, nosaltres posem el 1.000, la quantitat de 1.000 que hi ha, sense guionets. 2.508, per tant, és 2.000. Després, 500, sí que entre 5 i les centenes sí que va un guionet. Per tant, 2.500, com el tenim ahí, i després queda una unitat. No hi ha desenes. La unitat en aquest cas és el 8. És a dir, que nosaltres faríem allí com tres grups. El grup dels milers, el grup de les centenes i el grup de les desenes unitats. Així que és 2.508. Passem a un altre més curt. Però perquè siga més curt no passa res, perquè per exemple el 689, si tingueren 2.689, posaríem comptant 2.000 i després el 689. 689, ja dic, entre les centenes i unitat de centenes sí que hi ha guionet. Per tant, 600. Però entre les centenes i les desenes, és a dir, decena serà 80, centena, 100, no hi ha. O sigui, van per parelles, per dir-ho d'alguna manera, van per parelles. 600 i després els 80, no. Ja sabeu que les desenes i les unitats van separats per guionet. Recordeu que de les desenes, l'únic que el guionet és més complicat és el de la vintena, perquè té la copulativa I, 21, 22, 23 i és 20, guionet I, guionet 1. 20, guionet I, guionet 2. 20, guionet I. És el que té dos guionets en compte d'un. El 20, totes les. Però la resta és la desena, guionet, unitat. Passem al tercer. És 3.208. Per una banda tenim 3.000. Milers i unitat de milers no tenen guionet, per tant 3.000. 200, sí. Unitat de centena és 2 i centena. Per tant és 2 guionet 100 i després 8. És com el 2.508. Com en aquest cas sols és la unitat que no té centena, doncs posem unitat i punt. 1.040, també és molt fàcil, tant llarg que és el numeral i després realment, com és assoleix una de miler, és 1.000. I després és 40, no és 1.042 i 43, per tant és 1.040. No lleva guionet. No, perquè entre els milers i les desenes no hi ha guionet, ni entre els milers
ni les centenes tampoc. Ni entre les centenes ni les unitats de dir van per parelles. Van per parelles. La parella esta que és la més alta sense guionet i la resta de parelles ja en guionet. Per últim, 2113. 2000 sense guionet, 100 i 13 ja et dic que les centenes respecte a les desenes unitats no van en guionet. Per tant, encara que digues, ui, esto és perquè van sense guionet, perquè és molt curtet este i este és molt curtet, però no van en guionet. 200 sí que aniria en guionet, o 22 sí que aniria en guionet, però pel seu compte. Molt bé, estos són els numerals. Valentina, que estàs més desconnectat, com veus el tema este dels numerals, Valentina? Yo lo de los guiones, bien. Lo que pasa es que la forma de escribirlo se me complica un poco. Lo del 13 lo tenía mal, 80 también había puesto 80, como letras así que se me van. No tens imatge, Valentina? Ah, sí, perdón. Y No. Gloria está la L'acabo imagen. de autoritzar, a veure si entra. Ahora. Ahora, el que sí que necessites és una base d'estudiar els primers numerals fins al 20. No tots, perquè hi ha alguns que són molt pareguts, però hem d'estudiar 1, 2, 2 és igual, 3 és igual, 4 és igual, però has de tindre aquesta base per a després posar els numerals. Bien. Mira que és una cosa sistemàtica la qüestió dels guionets, saps? I realment a partir del 20 ja no s'estudiar-se de memòria els números, perquè si dius 500, com que tu ja saps el 5, que és 5, 5, Sí. saps? Això sí que és una cosa molt important per a aquest curs de la 1, la qüestió dels números. Ja dic, no és una cosa de vocabulari molt complicada, és agarrar-li el truquet. Glòria, estàs per ahí? Glòria? No està. No sé si ha pogut entrar o no ha pogut entrar. Hola, Sí. buenos días. Ah, sí que estàs. Bon dia. Bon dia. Glòria, estem parlant del tema dels numerals. Has pogut fer Vale. Has fet este exercici dels numerals? El de los numerals sí lo realicé. ¿Qué te parece a tu els numerals? Son Voy a compararlo a ver si me quedó correcto. Dame un momento. Molt bé. Pots ficar la imatge, Glòria? ¿Cómo? La imagen. Sí, este se ve perfecto, está bien la imagen. No, que jo no te veig. Si pots ficar la imatge teua, la cara. ¿Yo no me veo? No? Espera. Sí. Ara, molt bé. ¿Ahí sí? Sí. És que així estem més acompanyats, no? Sí. Sí. No, Luisa pareix que estigui sola, Sí. la pobra. Sí. Pero ¿por qué no me ves a mí? ¿Qué le tengo que hacer? No, ja està. Ja estàs visible. Sí. Molt bé. Estava parlant del tema dels numerals, que és el que pareix més complicat per a tu, dels numerals, que és el més complicat. Glòria? Glòria? No t'escoltem. Glòria? Has llevat el micro, has quitat el micrófono. Ara sí. ¿A veure, Glòria? Sí, ya te escucho bien. Sí, yo también. ¿Qué es lo que parece más? Ya. ¿Qué es lo que te parece más complicado de los numerales? Pues voy a comparar. Lo que pasa es que 2000. Pues me quedó correcto, profesor, 1040 y 2000. El ejercicio se me facilitó para realizarlo. ¿Te
¿Te resultan fáciles los numerales, Gloria? Pues, o sea, el ejercicio se me Sí. facilitó, Mm. pero pues todavía no me lo sé de memoria los números como tal, ¿no? Ah. Pero Fíjate que lo más importante es saber dónde van los guiones. Los guiones es lo que se diferencia respecto al español. ¿Eh? sí, Y en la clase que se grabó, en la que no pude asistir, la que vi por YouTube, sí. ahí vi la explicación que usted dio con respecto a lo de los guiones, Ujú. ¿vale? Vale, lo único, como le decía Valentina, que necesitamos estudiar un poco de memoria los primeros números, porque luego ya se repiten. Ujú. ¿Vale? Repasar esos primeros números. Prácticamente, esta ya es la última sesión que van a hablar de numerals. Perquè jo pensé que en això que hem fet avui ja ho tenim clar. Vale. Que algú tinguera algun problema en els numerals, que ho comente i tornem a explicar els numerals. Valentina? Perdón, Judith. ¿Perdona? Que si teniu algun problema en els numerals ho comenteu perquè Vale. ja l'últim dia que parlem dels numerals. Vale. Vale? Això sí, com estaven comentant Valentina, repassem els primers numerals de memòria, aquests que són un poc més complicats. No? Molt bé. Ara, si vos pareix, passem a corregir, estàvem en el tema este dels països. No és que hem de saber-nos de memòria tots els països, però sí que hi ha països que tenim relació amb ells, sobretot els països europeus, els països... I és convenient tindre's clar. També és convenient controlar algun gentilici. El problema que tenim en els gentilicis, com dia l'altre dia, és que també ens costen en castellà. És a dir, de Madrid sabem que és madrileño, en valencià madrileny, perquè són ciutats molt grans i molt conegudes. Però ja si parlem d'un poble xicotet o d'una localitat que resulta estranya, a vegades el gentilici, per exemple, la gent que no siga d'Albalà dels Sorells potser no sap el gentilici de la gent d'Albalà, que no és un poble molt gran, que és albalatà. Albalà dels Sorells sí, però com es diu la gent d'Albalà? I no recorda, si no és d'ací, que és albalatà. Bé, d'ací repassarem alguns països, torne a explicar alguns països que em pareixen importants. Per exemple, el primer que tenim, el d'Alemanya, perquè és molt paregut al castellà. Alemanya i alemany, Alemanya, que tenim allà el gentilici. Això em pareix molt important. Després hi ha uns altres que són molt pareguts, per exemple, Cuba o Corea, varien en l'accent, potser en algun, però són fàcils. Després, hi ha algun gentilici també que m'interessa, per exemple, el país d'Israel, que està tan de moda, desgraciadament, per tot el que és protagonista. És important que ahir sí que tinguin clar el gentilici d'Israel, que és israelià. Italià, per exemple, és molt fàcil. Un altre país important que tenim anterior és el de França. És molt paregut. El significat és paregut al castellà, França, però hem de tenir en compte que no és França, és França i és amb C trencada. El tenim ahí. Altres països també que estan molt de moda, en la segona columna és el de Rússia. Estan ordenats, si vos fixeu, per ordre alfabètic. Rússia es pronuncia de la mateixa manera que en castellà, però s'escriu amb doble S. Recordeu que la doble S es pronuncia com en castellà la S. Per tant, no hem de pronunciar-ho d'una manera especial. I d'un accent Rússia. Sud-àfrica, que té un guionet. Suïssa, també, que difereix molt l'escriptura. Realment la pronúncia és pràcticament pareguda. Suïssa, en castellà. En valencià, Suïssa. Suïssa, con doble S. Sí. I també mireu que hi ha alguns països que, a diferència del castellà, porten un article. Cas del Brasil, el Canadà, el Marroc, el Japó. Molt bé. Esto ja es miraren l'altre dia i havíem proposat el número 2. El número 2 es tractava d'unir les ciutats amb el gentilici i en alguns casos
en dos casos en concret, no posava el gentilici i l'havien de buscar o de pensar. Ah, sí, Per exemple, de París és parisenca. sí. Jo crec que per lògica es poden traure, encara que no sapíem els gentilicis, si tu dius parisenca, dius parisenca ve de París. Per tant, París, parisenca, Venècia, venecià, Barcelona, barceloní, Londres, londinenc, i els que quedaven per posar era el de Berlín, que és berlinès, també és una ciutat i una nació important, Alemanya, Berlín, i Viena, que és vienès. Bueno, era un exercici un poc per a fer-nos pensar en els gentilicis. Després, estiguem mirant de la unitat 3, repassant que l'altre dia els verbs. Ja sabeu que en cada unitat tenim la conjugació d'un verb. No anem a estudiar només conjugació de memòria, però en determinats verbs estaria bé que nosaltres, la primera persona, que és la qual es comuniquem quan parlem, que la sapiem en alguns casos. En el cas de parlar, per exemple, és un verb important. És a dir, una de les primeres preguntes que faran en una llengua és tu què parles? Jo parlo anglès, parlo... Per tant, és un verb important. Parlar, ja sabeu què vol dir hablar. I ahí teniu jo parle, tu parles, ell parla, nosaltres parlem, vosaltres parleu i ells parlen. Jo hablo, tu hablas, él habla, vos habláis, hablan. I després teníem un altre que és l'estudiar. L'estudiar és important, estudiar és molt important, però potser el verb dins del vocabulari que tenim no és dels més destacats, però el tenim ahí. Aquests verbs que ens posen en cada lliçó normalment ens ajuden per a després poder completar algunes frases. Així en concret teníem de la pàgina 15 era, a veure si posava, era el número 3, però sí està mal el que vos dic. No era l'exercici 15 que diu així, és la pàgina 15. L'exercici era el 3. No sé si heu tingut problemes per a fer-lo, Raúl fer. Ahí yo tuve un lío, no sabía por qué no encontraba aquí. Quan vos passa això, perquè així jo m'he enganyat, jo estic mirant ara, Sí, jo- és un exercici 15 de la pàgina 15. En la pàgina 15 està el 3, el 4, el 5 i el 6. Era el número 3. Ahí, com posa pàgina 15, jo sense voler 15-15. Quan trobeu coses així que no les tingueu clares, pel WhatsApp me diu, és que no hi ha el número 15. Perquè si no, jo ara m'estic adonant ara. Aparte yo se lo enseñé a María y me dice, mamá, si no hay 15, digo, ay, yo qué sé, pues hubiese habrá engañado. Clar. Era el número 3 que teníem així una sèrie de verbs i havien de posar-los així. Una de les coses importants que també aprofiten en castellà és que ja sabeu que hi ha 3 conjugacions, les que acabats en l'infinitiu en ar, l'infinitiu en er i l'infinitiu en ir en castellà. Nosaltres, si sabem com es conjuga un verb acabat en ar, tots els verbs que acaben en ar, les desinències seran igual. Per exemple, estudiar i parlar que tenim allà al costat. Estudiar en infinitiu acaba en ar i parlar acaba en ar. Si jo parle, en estudiar serà també acabat en e, jo estudio. Si tu parles, serà tu estudies. Si és ell parla, serà ell estudia. Us ho dic perquè a partir d'ahí, els verbs que tenim així, ballar, mirar, esperar i preguntar, com que són de la primera conjugació, a l'hora de fer el verb, conjugar, nosaltres hem de pensar en la persona. Mireu, en la frase A diu tu. Doncs jo m'he d'anar a on posa tu. Em té igual anar al parle que a l'estudie, perquè és de la mateixa conjugació. El més important és que és acabat en és. Per tant, si tu i és preguntar, perquè diu de contestar, serà tu preguntes, acabat en és, tu preguntes. És molt paregut al castellà, en castellà serà tu preguntas cosas difíciles de contestar. En valencià no és tu preguntes, sinó tu preguntes. El segon verb és una pel·lícula. És una pel·lícula
no será ballar, no será mirar, no será esperar, no será preguntar. ¿Quién será? Perdón. Será mirar, Mira, que me muevo también. Crec que el significado de esos verbs son muy fáciles. Ballar es bailar, mirar es mirar, esperar es esperar y preguntar es preguntar. Com és una pel·lícula és mirar i diu ells. Si jo vaig al parle o estudie, veuré que ells diuen parlen o estudien. És a dir, que acaba en. Per tant, en el cas de mirar, serà ells miren la pel·lícula. La tercera diu nosaltres. Si jo vaig a parle o a estudie, en nosaltres diu parlem o estudiem. És a dir, acabat en. Si nosaltres diu nosaltres danses al carrer, es queda en el verb ballar i esperar. Serà el verb ballar, perquè va de danses. Ja hem dit que acaba en, per tant serà nosaltres ballem danses al carrer. I finalment ens queda el de que és vosaltres. Vosaltres és parleu o estudieu, com esteu mirant en el quadre. És a dir, acaba en eu. Queda que és l'esperar, per tant, esperar serà espereu, com en els altres casos. ¿puedes abrir un pelín? No, porque no lo veo bien. Sí. Oh, lo que me están pasando. Vale, gracias. Tú preguntes. Mire, Ahora, preguntes sobre este exercicio 3, Valentina. Ninguno, todo claro. La dinàmica sí que l'entens, no? Sí, Mirant les desinències de parlar és aplicar. Els verbs que hi havia en la tercera pregunta són fàcils, són com en castellà pràcticament, i jo crec que era fàcil saber quin dels verbs era per a cada frase, no? sí, Molt era bé. sencillo. Era senzill, Però este està fet per a que estudiem la mecànica, perquè al final, quan es compliquen els verbs, la mecànica és la mateixa. A partir d'un verb, de les desinències d'un verb, podem traure les desinències, Molt bé. I estos eren, per tant, els exercicis que teníem per avui. Glòria, estàs per ahí? Sí, señor. Què tal este exercici? Sí, también se me facilitó. Molt bé, Ya lo entendí molt bé. para el manejo. Ajá. Molt bé. Continuem. Ara ja no teníem res més. Ui. Molt bé. Bé, ara, ja que avui som més persones, m'agradaria que intentarem fer un diàleg xicotet. Mireu, mireu el número 4, que diu jo soc de Perú, però visc a València. I l'altra persona diu i nosaltres som de Noruega i vivim a Oslo. Jo vull que ara ens inventem països, esteu mirant, podeu mirar l'altra pàgina, Anem a passar l'altra pàgina perquè no saben de memòria. Fixeu-vos en esta frase. Si acas copieu la frase esta en la llibreta perquè passaré a l'altra pàgina per comprar, perquè quan tu tens si no teniu el llibre, copieu aquestes dues frases en un paper. Soc de Perú, però visc a València i nosaltres som de Noruega i vivim a Oslo. Anem copiant-la un segon. I així passa jo a l'altra pàgina, que és esta, on estan els països. pero ¿cuál es la frase que tiene? Esta, Este és com el patró. Nosaltres anem a dir el mateix, però canviant el país i canviant la ciutat. De dónde es? Sí, no, te la inventes. Me lo invento. Una pregunta. Sí, Valentina, dime. ¿El a Valencia y a Oslo, ese a es en porque es un país o siempre que diga en la mesa va a ser a? Molt bona pregunta. Mireu, en els topònims, que en castellà ja sabeu que els topònims van acompanyar per la professió en, yo estoy en París, yo vivo en Madrid, en valencià, tots els topònims es posen la preposició a la preposició a. És a dir, yo vivo en Valencia es yo visc a València. Yo estoy en Madrid, yo estic a Madrid.
Jo visc a Xirivella. Jo vivo en Xirivella. Jo visc a Albacete, però jo vivo en Albacete. Això sí que vos ho apunteu, Glòria, Valentina, Luisa, vos ho apunteu en algun lloc que en valencià la preposició en aquest cas, és a dir, la preposició és correcta en valencià. No vos penseu que on hi ha en castellà posem a en valencià. Vale. Jo estic en una reunió. I no direm jo estic a una reunió. Jo estic en una reunió. Estem parlant, per tant, de topònims. Què és un topònim? Una ciutat, un poble, un país, un lloc. Això és un topònim, un lloc. Vale. Apuntada esta frase vull que l'apunteu perquè ens aprofitarà de patró. Anem a repetir-la, però cada una de vosaltres, per exemple, Valentina parlarà amb Lluïsa i li dirà d'on és i on viu, que no és ni Perú ni a València. Ens inventarem un país i una ciutat mirant passe així. Mireu que ahí tenim països, per tant, agafarem un d'aquests països i direm d'on soc i a on visc. I després, Lluïsa contestarà nosaltres, encara que és singular, però tu contestaràs nosaltres com si estigués en una altra persona, és a dir, repetiràs la frase i dius, i nosaltres som de un país dels que estan així i vivim a una ciutat, la que tu digues. D'acord? Eso tengo que contestar. Sí, Y es... canviant el país i tal. Pero... En este cas, Valentina dirà la primera frase Molt i bé. tu diràs la segona. I després anirem canviant els papers. D'acord. Valentina, entens l'exercici? Sí, Molt bé. Glòria, tu entens l'exercici? Sí, sí lo entiendo, sí. Molt bé. A veure si podem posar... Ara estem tots. Està bé. Molt bé. Doncs bé, la primera frase se la inventarà Valentina i contestarà Lluïsa. Molt bé. Vinga, Valentina, a veure quina frase t'inventes. jo soc d'Egipte, però visc a París. Perfecte, molt bé. Ara es contarà Lluïsa la seva vida. Sí. Y nosotras son de Rusia Sí. y vivim en Londres. Vivim a Londres. Vivim en Londres. Recordeu el que us acabo de dir. En castellà és en Londres, però en valencià a Londres. ¿Lo repito? Sí. Nosotros son de Rusia y vivim en Londres. Perfecte, molt bé. Ara entra Glòria. Glòria farà la mateixa frase de Perú, la mateixa que ha fet Valentina, però canviarà el país i la localitat. I li contestarà Valentina. Valentina contestarà i nosaltres tal. Glòria? Sí, señor. Molt bé, a veure, què passa? Glòria. ¿En inicio? Sí, sí. Soc de Colombia, Colòmbia. pero visc en Albalá del Sorel. Recorda no, que en ese caso digo, visc a España. a una ciutat. Has de dir una ciutat o un poble. Vale. Entonces, Visc. en ese caso puedo decir VIX en Albalá del Sorel o Sí. a Albalá del Sorel. Sí, però a. Recorda que no és en Albalà del Sorell, sinó a Albalà del Sorell. Se pronuncia a Albalá del Sorel. Sí. Bueno, torna a repetir, ara ja completa. Soc de Colombia, pero VIX a Albalá del Sorel. Perfecte. I ara Valentina què ens diu?
I nosaltres som de França i vivim a Berlín. A Berlín. Perfecte, molt bé. Ara, Luisa farà la primera frase, el soc, canviant el país, i contestarà Glòria. Soy de Argelia y D'Algèria. soy de Argelia. Ay, Luis. De l'Algèria. Sí, sí. Sí. Soy de Argelia y vivo I vis, però, vis, vis en a vis a Rusia. Rússia. Torna a repetir. Sí, ay, ya que no sé ni lo que di. Vinga, Sí, no sé ni lo que a veure. Soy de Argelia Sí. y vivo en Rusia. Vis, Vis en Rusia. a. Vis a Has Rusia. de repetir tal com està ahí, perquè diu sense i diu a. Es Has de pensar el que diu ahí. Molt bé. I ara contesta, Glòria. Y nosaltres son de Suiza y vivir a Grecia, Una ciutat, una ciutat. una ciudad Sí. a No, mira, en el número 2 que hem fet, la primera columna són totes ciutats, on està París. Qualsevol d'aquestes ciutats. I jo visc a... y yo viví a Oslo. Per exemple, ja està. Molt bé. Ara es tracta d'improvisar, no som capaços d'improvisar en valencià, però sí que tindré clares unes fórmules. A partir d'uns patrons com este, ser capaç de fer una altra frase, que és el que estem ara fent. És el primer pas per a poder parlar un poc en valencià. Per ara no tenim molt de vocabulari, s'acabem de presentar un poc, sabem els numerals, estem mirant verbs i ara estem mirant els països. Molt bé, anem a continuar. Estarem ahí. Bé. I ens queda d'esta lliçó que anem a acabar avui en la idea de que el pròxim dia ja farem la primera prova. Ja farem la primera prova. Ja sabeu que com tinguem un paro d'un mes, anem més endarrerits. Ara ja havíem d'haver fet la primera prova quan acaba el trimestre, però no passa res, recuperarem el temps. Una cosa important també... Perdona, Luis, pero yo el miércoles que viene dices que va a ser el examen. Sí, Es que yo no voy a poder ir allí. ¿Puedo hacerlo online o puedo hacerlo la siguiente semana en línia sí. en línea? Però ¿O a voy veure, el... no pots esperar una setmana perquè a l'altra setmana ja donem els resultats. Ah, es no? verdad, vale. Eh? Es que no estoy en Valencia esta semana. Molt bé. Entonces, si puedo hacerlo en línea. Tu et connectes, vas fent-lo i hi ha una part oral, ara explicaré l'examen, hi ha una part oral que tu ja explicarem després, però ho farem en Vale. línia. D'acord? Molt bé. Es queda de vocabulari una cosa que per a mi és important, que és saber també les professions a què es dedica la gent. Hi ha algunes que són molt fàcils, pràcticament totes són molt fàcils, i alguna té algun problema. Primer, per exemple, la primera professió que tenim és la de dret. Dret en castellà és derecho. La carrera de derecho, la carrera de dret. La persona que ha estudiat dret és advocat o advocado. La persona que ha estudiat dret pot fer més coses. Per exemple, podria ser jutge i jutgessa també. Podria ser fiscal. Podria ser magistrat. Però ens quedem amb aquesta professió. Que hi ha una professió que se diu advocat, advocada. És important que tinguem clar també el femení, perquè per sort, avui en dia, les professions les ocupen homes o dones. Per tant, hem de saber quan és una dona com es diu.
Advocat, advocada és abogado, abogada. Crec que no és molt complicat entendre el significat, però hem de tindre clar que advocat és amb B baixa, advocat, advocat. Després tenim mestre, mestra, este jo crec que és més fàcil, sí, maestro, maestra, Mestre. mestre, mestra, després pintor i pintora, que és molt fàcil, metge, metgessa. Mireu com s'escriu metge. A banda de que la paraula és diferent al castellà, però s'escriu TC. Metge, metgessa. Médico, médica. Metge, metgessa. Farmacèutic, farmacèutica. Després dentista, que encara que es pot dir dentista en masculí i dentista en femení, però també s'admet dir dentista per als dos. El dentista i la dentista. Després un altre que és molt paregut al castellà, però que no el pronunciem bé. Enginyer, enginyera. Ingeniero, ingeniera. Este pot ser que siga el més complicat. A veure, Luisa, intenta llegir-lo. Recorda que la NY és una N. Sí. Molt bé. A veure, Enginyeria. Enginyeria. enginyeria, Enginyeria. enginyer. Enginyera. Molt bé. A veure, Valentina, intenta llegir també este. Recorda, NY és N. Enginyer, enginyera. Molt bé. I l'estudi és? Enginyeria. Molt bé. I ara, Glòria? Engineer, enginyera. I l'estudi? Estudi. Enginyeria. Molt bé. Enginyeria. Enginyeria. Molt bé. Ingenio, que ve d'ingenieria, és enginy. Acabat en NY. Enginy. A veure, Luisa? Engines. Enginy. No acaba en N. No acaba en N. Acaba en N. Engines. Enginy. A veure, Valentina? Ingenio. Engine. Enginy, molt bé. I a veure, Glòria? Ingenio? Ingenio. No. Ingenio. En valencià és enginy. A veure com pronuncies. Enginy. Molt bé. Molt bé. Bé, així tenim un exercici que hem de dir on treballi i el que sóc, mirant el que tenim així. Hi ha algunes professions que crec que no estan, però anem a treure's. Per exemple, Valentina, el primer que tenim així és que treballe en un hospital i soc metgessa. Podria ser infermera, podria ser auxiliar, podria ser moltes coses, però se suposa, mirant la fotografia, que eres metgessa. Esta professió la tenim en el quadre d'allí. El següent, Valentina, on treballarà esta persona? Treballe A on treballa, en una banda. Una banda. O Una banda. una banda. Com que se suposa que hem de treballar en un lloc determinat, la persona que es dedica a la música, a on treballar? En un teatre. En un teatre o en un conservatori, millor. Conservatori de música. Vale. Per tant, es diria, treballe Treballe en un conservatori de música. Molt bé. I soc Soc música. música. El masculí és músic, el femení és música.
Fixeu-vos en la frase anterior i en esta que dius treballa en un hospital i no dius treballa a un hospital. Per tant, la preposició a és per a topònims. Si jo diguera que treballa en una ciutat, diria treballa a París, no diria treballa en París. Treballa a París. ¿Las solo son para las ciudades? Sí, topònims, és a dir... Lo que costa... Sí, topònim és un poble, una localitat. Siga poble, siga ciutat o siga país. Vale. El següent que tenim ja està fet i es treballa al camp o en el camp. És millor dir en el camp perquè és més fàcil d'entendre. I soc llauradora. Llaurador és labrador i en femení serà soc llauradora. Ara mireu el tercer que tenim ací, que se suposa que és una persona que fa classes en un aula, com jo. Per tant, treballa, Glòria, on treballa? Esta persona on treballarà? Treballe en un colegio. En un col·legi, en una escola, un institut, no sabem. Treballa en un col·legi. Què sóc? Y soc maestre. Mestre. Este crec que sí que en tenim així. A veure, no, este no estava. Ah, sí que estava. Mestre, mestra, és el segon. Per tant, treballo en una escola, en un col·legi, i soc mestre. Ara anem, Luisa, a este penúltim. A veure si el tenim ahí. En principi no està ahí, però a veure si el sabem. Esta persona, on treballarà? Treballa en... Pues un restaurante. Treballa en un restaurant. Soc Soc cocinero. cuiner. Recordeu, cocinero és cuiner. Si fora femení seria cuinera. Apunteu-lo perquè podria ser en l'examen. Cuiner o cuiner. Molt bé. I després ja tenim l'última persona, Valentina. On treballarà aquesta persona? Treballa en... Treballe en una carnisseria. Molt bé. Treballa en una carnisseria. Recordeu que carnisseria, apunteu-ho, du dos S's. Carnisseria. Per tant, treballa en una carnisseria. Soc carnisser. Carnisser, i carnisser també tindrà dos S's. Carnisser, carnissera, carnisseria. Esta és important perquè és una cosa que mirem pel carrer. Carnisseria. Carnisser acabat en R. Carnisser. Molt bé. Per tant, ja tenim unes professions que les teníem així i alguna altra més que no teníem així que acabem d'estudiar. Així, en este requadre ens diu una cosa important i és que s'escriu A davant dels topònims, que és el que hem explicat, visc a València. Topònims està explicat ahí que són països, ciutats, comarques. S'escriu A davant de l'article determinat en la, però també es pot escriure en. I jo recomano escriure en. Ahí tenim treballa al camp o treballa en el camp. I davant de una, aquell, eixes o algun diversos, posem sempre en. És a dir, no direm treballa a una fàbrica. Treballa en una fàbrica. No direm estudia a aquell institut, sinó en aquell institut. És a dir, si el nom va acompanyat per un, per aquell o per algun altre determinant, sempre posarem en com en castellà. En castellà diríem estudia en aquell institut. En valencià estudia en aquell institut, no a aquell institut. És a dir, que l'A, com hem dit al principi, és per a
topant-nos. D'acord? D'acord. Molt bé. Continuem pràcticament ja acabant la lliçó. Es queda esta... Si treballa en una orquestra, jo, així per exemple, havia buscat unes altres opcions. En compte d'un conservatori, aquestes respostes sempre són obertes. Jo havia posat que treballa en una orquestra. Jo crec que Valentina havia dit que treballava en una banda, també treballa en una banda. També podria ser treballa en una orquestra, treballa en una banda, treballa en el conservatori de música, alguna professió relacionada amb la música. Fixeu-vos que jo en el seu moment havia posat orquestra, que és una solució, perquè mireu la diferència d'orquestra en castellà i en valencià és orquestra, una R. Porque esto, es que no lo veo, Luis, puedes ampliar un pelín. Vale, quería saber. És una orquestra. Soc guionista. Fixeu-vos que en les meves respostes que estan en roig, soc, que vol dir soy, no du l'accent com en soc meteges, soc, i vos explique per què. Perquè ja fa 7 anys canviaren alguns accents i un dels accents que canvia és que el soy, en valencià soc, va sense accent. Este llibre, quan estava fet, anava amb accent, però com les llengües van evolucionant, aquest accent s'ha llevat. Sí. S'ha llevat. Per això jo, la solució que és posterior a quan s'ha fet el llibre, ja la posa sense accent. Pues ho dic per si algú... Gracias. No és una pregunta essencial, però si algú diu, ui, per què el professor no ha escrit accent i en l'altre sí? Perquè actualment ja no se pot posar l'accent en soc, perquè com el llibre està fet. Jo, en compte de dir músic o música, havia posat una resposta més específica, que és violinista. Sí. Podem dir músic o música, però en concret és violinista. Jo, així, en el cas del mestre, havia posat jo treballo a la universitat o en la universitat. Treballo a la universitat o en la universitat, com està en un hospital. I podríem haver dit, jo treballo en l'escola, o com ha dit Glòria, que havia dit en el col·legi. I soc mestre o mestra, però també puc dir professor. Ja sabeu que la diferència entre mestre i professor és que mestre és per a educació primària, en el col·legi és un mestre, però quan ja van a l'institut o a la universitat es diu professor, ja no és mestre. Aquesta és la diferència. Realment tots som mestres, però és la diferència entre mestre i professor. Mestre és el que teníem en primària o en la HB o en el batxiller del seu moment, i després ja si anaves a l'institut o a la universitat ja tenies un professor. Són coses que no tenen molta importància. La següent és treballo en un restaurant, que és la que havia dit Luisa, treballo en un restaurant i soc cuiner. En un restaurant també treballen cambrers, camareros, però la indumentària que té esta persona és de cuiner, no és de cambrer. ¿A que no? Sí, podría ser de chef. El chef, también. Pero normalmente el chef no va en el davantal. No, ¿verdad? No. I finalment teníem el de la carnisseria, que jo sé que he posat, treballo en una carnisseria, soc carnisser. Bueno, aquesta és la solució de l'exercici. Bueno. Així ja, pràcticament, estes són per a repassar aquests exercicis, no són tan importants, i tenim així una sèrie d'objectes que hem de relacionar amb alguna professió. A veure si som capaços, per exemple, no hi ha una solució completa, però per exemple, si tenim una botella, imagineu-vos que aquesta botella la venen en un bar, aquesta botella. Qui ens donarà la botella a nosaltres en un bar? Estem dinant en un restaurant, Valentina. Qui ens donarà aquesta botella? El camarero. Sí, però acabo de dir jo el camarero com es diu. Cambrer. Cambrer. Apuntem la paraula C a cambrer.
una C, una A, una M, B, R, E, cambrer. El femení de cambrer és cambrera, camarero, camarera. Per exemple, Glòria, ahí tenim un bolígraf i un bolígraf està en l'escola. Qui tindrà un bolígraf en l'escola? Un mestre, Un mestre. Podries haver dit una mestra també. Un mestre, una mestra. Molt bé. una mestra. Ara, Luisa, ahí tenim una casa i la casa la dibuixa un arquitecte, el projecte de la casa. Però també hi ha una altra persona que estudia la estructura i és una professió que vos he de repetir. I vos he dit, hi ha una ñ, no és NY, és una ñ. Per tant, quina professió estaria relacionada en la casa esta? El arquitecto y el... Enginyer. ingeniero, sí. Enginyer, Enginyer Sería o enginyera. ingeniero. Enginyer. En valenciano no lo pronuncio muy bien ese, Sí. el engineer. Per això. ¿Cómo se escribe? El tens així, mira, Estará aquí. en professió. Ahí, enginyeria. Ok. Ya, yo lo hago la Vale. Anem ara, Valentina, a una altra professió. La professió esta, per exemple, és d'una persona que fa música i que grava la música en el mòbil. Me l'estic inventant un poc per a fer-la més fàcil. Si grava la música en el mòbil, què serà? Quina professió tindrà? Un cantador. Un O cantador, però si mires la professió que hem dit és músic. el músico. Músic. Després, Glòria, la segona professió està relacionada amb una persona que du ulleres i que treballa en la universitat. Si treballa en la universitat, quina professió tindrà? L'acabem de fer. Quina professió? Un profesor, Molt bé. Recordeu que professor s'escriu amb doble S. Professor. Molt bé. I l'última, Luisa, és d'una persona que treballa en el camp. Què serà? Agricultor. Sí, però ahí sí ja en l'altre exercici que tens ahí. Sí. Per tant, serà Llaurador. llaurador o llauradora. Ahí crec que era Llauradora. Molt bé. Pot ser un llaurador o una llauradora. A partir d'ahí anem a fer així l'11. L'11 és una fitxa amb les vostres dades. Heu de posar, l'anem a fer oralment. Per exemple, començarà Valentina i en esta fitxa ha de dir nom i cognoms. El seu dirà edat ideal i ha de dir uns anys. Com ja sabem un poquet els numerals, pots inventar-te l'edat. Busca un numeral que sàpigues. Estudis, i no cal que diguis els estudis que estàs fent, sinó d'una professió que acabem de fer. Professió mateix, llengües que parlen, lloc de naixement i lloc o lloc de residència. Ho intentem, Valentina? Molt bé. Comencem. Nom i cognoms. Soc Valentina Rodríguez. Edat ideal. Tinc 18 anys. Estudis. Estudis enginyer. Enginyeria. Enginyeria. Has agafat la més difícil. Molt bé, molt bé. Professió, professions. Treball No, espera. Si els estudis has dit que és la enginyeria, quina professió serà la teua? Soc enginyera. Molt bé. Llengües que parlen. Parlo
castellà Mm? y inglés. I anglès, Inglés. Molt bé. Lloc de Eh, naixement, ¿Qué? lloc de naixement, Em, he nascut a Albacete, és Albacete capital o algun poble? un poble, Jo he Ellín. nascut He nascut a Ellín. Molt bé, I visc a València. molt bé, molt bé. Anem a fer ara el mateix amb Glòria. Glòria, nom i cognoms, Eh, Gloria, ¿cómo es? Gloria Elena Quintana, edat ideal, cin- 55, tinc 55 anys, estudis, enginyería, enginyeria, professió, enginyera, molt bé. Llengües que parlen, castellano, castellà. castellano, Lloc de naixement, Tuluá, com es diu, com? Torna-ho a dir. Albalá del Soler, No, lloc de naixement. Tuluá, Tuluá. Colombia, Molt bé, molt bé. No, que és que no l'havia escoltat bé, per això t'ho he dit. I ara, lloc o llocs de residència, Albalá del Soler. molt bé. Bé està. Amb això acabem la lliçó. Ara vos expliqueu un poquetet en què consistirà l'examen. L'examen es basa sobretot en comprensió. Per tant, tindrem una primera part en la qual escoltarem coses i tindrem una sèrie de fotografies i haurem de contestar a partir d'aquestes fotografies. És a dir, no va ser tant d'escriure molt, sinó d'entendre. Veureu que és prou fàcil. També heu de tindre en compte que la comprensió la podeu tindre clara, però que les preguntes estan fetes en trampa. És a dir, que si foren també en castellà, que vosaltres enteneu en castellà, també tindrien una trampa. És a dir, que jo, per exemple, puc llegir-te un text que diga Luisa és mestra, té 15 fills, viu a Albalà dels Sorells, però és de Guatemala. I jo preguntar, Luisa és de Albalà dels Sorells? I tu pots marejar-te, com jo he dit, a Albalà dels Sorells, però jo no dic que siga d'Albalà dels Sorells, sinó que viu a Albalà dels Sorells. ¿De dónde es Luisa? Luisa es de Guatemala, pero vivo a Albalà dels Sorells. Yo podría preguntarte o podría decirte, ¿Luisa es de Albalà dels Sorells? Y tú dices sí o no. Com jo he dit, a on vius i d'on eres, jo puc donar-te pistes que realment no aprofitem per a res. Ho dic perquè l'examen és molt fàcil, la comprensió és molt fàcil, però està fet per a enganyar-nos alguna cosa. Jo, per exemple, puc preguntar-te quina edat té Luisa? I jo, en el test que llisca, puc dir Antoni té 12 anys, Paula 15 anys i Lluïsa 12 anys. A tu d'aquestes tres coses que t'he dit, l'única que t'interessa és Luisa, que té 12 anys. Però jo puc donar-te pistes que no aprofitem per a res. Per tant, l'examen anirà per ahí. Serà de contestar coses molt concretes a partir de fotografies la primera part. I les fotografies les proyectarem així. En el cas de Valentina, que estarà en línia, Que al final lo he mirado, es el 28. Es el el- día 28, entonces sí puedo ir. Pensaba que era el 27. Ah. Entonces no hay ningún problema, iré. és fàcil.
Si algun examen no el vols fer, Profesor, dime. yo sí no puedo asistir porque no hay quien se quede con la abuela. Vale. Tu tindràs un paper i posaràs exercici número 1. I l'exercici número 2, 1, perdó, tindrà 3 preguntes i diràs pregunta A, la solució 2, per exemple, no ho estic inventant, Pregunta B, la solució 3. Tu aniràs escrivint en un paper i quan acabes l'examen, com no estaràs així, de seguida faràs una fotografia en el mòbil i l'enviaràs al meu telèfon. Vale. Però no quan passen 2 dies. O sea, te lo envío por el WhatsApp. Clar, una fotografia que li faràs al paper. Vale. Bueno. Una altra part de l'examen és oral. La part oral no anem a estar xerrant, sinó que jo vos faré una sèrie de preguntes i fareu contestacions curtes. Un model de part oral podria ser este 11, que jo te dic nom i cognoms, i tu has de dir edat ideal. Si en edat ideal, per exemple, me dius 15 años, yo donaré mal la respuesta porque es 15 anys. Pero Luis, una cosa. Por ejemplo, tendré que decir la edad que tinc, ¿no? O me la invente. Te la inventes. El que ha d'estar així el més és que estiga vendit en valencià. Ah, que esté vendida. Claro. Ah, vale. Me la puedo inventar. Clar. No Si tinc que tu em dir. dius 15 anys, no diré, m'estàs enganyant. Però si em dius 15 anys, diré, l'has dit mal. Sí. Però no per l'edat, sinó perquè l'has dit en castellà. El número que di, Sí. que lo diga bien. Sí, És a dir, la part oral serà realment... Podria ser la part oral, per exemple, que vos pose 4 dibuixos i em digueu, per exemple, què és. Per exemple, este que tenim així, el dibuix este, si apareguera, diries, és un arbre. Ja està. Un arbre. És un arbre. La intervenció oral, per tant, té 2 parts. Una part en imatges, jo vos ensenyaré unes imatges i vosaltres em fareu una descripció, però no cal que me digueu l'arbre és un taronxer que té 40 taronxes, és d'una altura tal, no. Ha de ser una resposta concreta. Sí. Nosaltres no estem preparats per a parlar molt, però sí per a donar una resposta concreta. Això serà la part oral. I després també hi haurà una part de comprensió escrita que, per exemple, posarem textos i posarem un títol al text. Per exemple, si és un diàleg entre un professor i un alumne, perquè diu, hola professor, com està? I l'alumne diu, jo bé, heu fet l'exercici? No, no he fet l'exercici. És un exemple que m'estic inventant. Jo hauré de relacionar els títols de cada diàleg. Per exemple, si hi ha un títol de diàleg que diu conversa entre un mestre i un alumne. I aquest diàleg està relacionat en aquest títol. Aquesta és la comprensió escrita. Posar-li títols. Jo ja te dono el títol i et dono el diàleg. Aleshores has de dir diàleg A amb el número 1. Aquesta és la comprensió escrita. Profesor, una pregunta. Sí. ¿Todo está basado en la documentación que usted nos ha enviado? O sea, tanto vocabulario como, o sea, el examen está Sí. basado en, Sí. únicamente, o sea, Sí. no van... Però jo no vos pregunte la teoria, és a dir, una pregunta no serà el verb estudiar. No, no serà pregunta de el verb estudiar, estudia. No, això no. Serà molt de fotografia per a la comprensió, relacionar coses i després sí que hi ha una part que és d'escriure 3 o 4 frases. No, sino que lo que me preocupa es de pronto con relación al vocabulario, porque hay palabras que de pronto yo nunca las he escuchado, entonces que yo diga, por ejemplo, qué sé yo, que nunca hemos hablado por decir de la luna, de las estrellas, ¿sí? Entonces que salga una palabra como por decir luna y que yo no la haya visto ahí, que tampoco la haya escuchado en valenciano, ¿no? No, les preguntes, per exemple, no serà
una columna que diga jamón y la otra que diga pernil, y unir jamón y pernil, no seran de vocabulari castellà-valencià. És a dir, que no serà tan important el vocabulari. Per exemple, anem a l'exemple de l'arbre. Tu potser no saps què és un taronxer, un naranjo. Però tu en que me digues ahí que és un arbre i ja està. La resposta, la foto és un exemple. Esta foto que tenim així, esta foto... no és tan gran que per arribar... se m'ha passat. Però vaja, la de l'arbre esta que tenim així. La de l'arbre esta... Si jo dic, què és? Tu dius, és un arbre. I vull dir que podem agarrar el significat que resulta més fàcil. El Pero si examen... por por lo menos la figura es un rinoceronte. ¿Cómo sé yo cómo se dice rinoceronte en valenciano? Tu digues, és un animal. Ah, vale. ¿Y Si cómo? dius rinoceront, millor. Però tu intenta buscar la part de vocabulari Más que te fácil resulta para- més fàcil per a tu. La- Si no saps com és rinoceront, no intentes dir la paraula perquè la diràs mal. Digues un animal. Porque animal es lo mismo. Porque animal es igual que en valenciano y en castellano. Sí. Mm. Casa igual, solo que lleva doble S. Clar. Per tant, no és tan complicat. L'únic problema que teniu és que és el primer examen que feu i no sabeu la mecànica. El segon i el tercer examen del curs tindrà la mateixa mecànica. Preguntarem les coses de cada lliçó, però tindrà la mateixa mecànica. Mireu que fins ara, si repasseu les coses que tenim, és que no les tinc així per a projectar-les, però després ho mireu. Mireu, en la primera lliçó pràcticament el que donaren és saludar i donaren l'abecedari i ahí sí que tenim una sèrie de vocabulari que és important que el repassem. És el de la pàgina 8. No totes les paraules de memòria, però aquest vocabulari que està paperera, taula, cadira, és la pàgina 8. Que hi ha molts dibuixos. Això sí que és important que el repassem. Ja sabeu que aquest exercici donarem la solució, per tant, mirant en els documents que jo us he passat, el tens solucionat, a banda de que el tens tu ahí. Per tant, això sí que és important, aquest vocabulari. De la segona lliçó, el més important són els numerals. Vos podria preguntar un numeral, per exemple. La part escrita podria ser un numeral. Els acabem de donar. Per tant, la part dels numerals seria ahí i la tercera unitat són els països, que és la que acabem avui. Per tant, realment no hi ha molta matèria. Los países también podría Sí, però a veure, els països de memòria no ho faig a tu els països. Però de memòria, un poc de memòria, sí que seria el vocabulari de la papereria. Este d'ací. Això ja és numerals. Este que acaba, este d'ací. Repasseu això i repasseu els numerals. Yo tengo un poco de todo. Tu, el que puguis. I ja vos dic, no és complicat, però... És a dir, que la comprensió jo crec que resultarà fàcil. Però penseu que està fet en trampa. Jo puc donar molta informació que no fa falta per a res. Quina distància hi ha d'Albalat a València? I jo puc dir-te, mira, d'Albacete a València hi ha 300 quilòmetres i de València a Meliana hi ha 4 quilòmetres. A Albalat hi ha 2 quilòmetres. Jo realment, de tot el que t'he dit, l'únic que t'interessa és la distància que hi ha d'Albalat a València. L'altra cosa sobra. ¿Y yo qué te tengo que contestar? ¿Sí? La pregunta que et fas, si jo et dic, jo puc dir-te distància d'ací a Albacete, d'Albacete a Madrid, però si jo el que t'he preguntat és de València a Albalat, tu has de dir la distància de València a Albalat, que jo te l'hauré dit. Vull dir que puc donar-te pistes que siguin falses. Pistes que siguin falses. Vull dir que serà molt fàcil, la comprensió serà fàcil, però si fora en castellà també hauríeu de parar atenció. Molt bé. Així que anem a deixar la classe.
En principi, com us dic, l'altre dia preguntava a l'alumne que avui no està si podria examinar-se perquè ara faltarà molta classe. En principi, aquest trimestre podeu examinar-vos tots i totes, però sí que és de veres que per al final de curs tindreu un aprovat, necessita que tingueu un mínim d'assistència física o d'assistència en línia. Assistència en línia per a mi és el mateix que si estigueu així. Però no simplement és fer l'examen, perquè a mi conselleria no m'obliga a fer l'examen. Realment el que m'obliga conselleria és que estigueu així presents. Si fem l'examen és perquè d'alguna manera han de valorar, si no, com ho valore jo. Jo puc dir, Valentina no està per aprovar. I Valentina em dirà, però per què dius que no estic per aprovar? Si jo tinc un examen, puc dir, mira, Valentina, és que mira l'examen, que no està per aprovar. Però realment el que m'obliga a mi conselleria per a donar-vos el títol oficial és la vostra assistència. És a dir, que este no és un curs per correspondència, és un curs presencial o semipresencial, que podeu estar així o a casa. Però no és un curs que se fas no presencial, no és un curs per correspondència. Molt bé, anem a deixar ja, encara tot un poquet més, no sé si teniu alguna pregunta. Jo crec que ja veureu com l'examen és fàcil, no és complicat. L'únic que vos dic és això, que vos donaré pistes que no fa falta per a res. I la part oral serà pareguda a esta fitxa. Puc preguntar, quina edat tens? Per tant, ahí és interessant que repasseu un poquet els numerals. L'edat, Valentina, em pot dir que té 50 anys. I jo diré, sospesa, Valentina, que tu no tens 50 anys. Però a mi això no m'interessa que me digues 50 anys. Jo vull que no digues bé, que no em digues tengo 50 años, sino tinc 50 anys. Aunque no los tengas. Clar, a mi... I que eres un xic o una xica, i Glòria em diu, jo sóc un xic. Igual que si un xic o una xica, jo li donaré mala... Li diré que no està aprovada si em diu yo soy una chica. No, perquè me l'ha dit en castellà. D'acord? Molt bé. Doncs la setmana que ve tenen la sort de conèixer la Valentina, que així està molt bé aquest clip, la calefacció i tot. A Glòria no, però ja està la dinàmica. Quedarà una part oral i aquesta part oral no sé si te la faré com estàs ara quan ells acaben o ja estudiarem, però farem l'examen. Bé, passeu bona setmana, Glòria, Valentina, Luisa. Gracias, igualmente. I dimecres, el gran dia. Vinga, a estudiar. Adéu, passeu bon dia. Adeu. Adeu.